Ei, voleu fer el favor d'obrir? Per què no agafen el telèfon? Molt bé! Ole! Sempre hi havia el moniteu guapo, l'enrotllat i l'avorrit. Jo sóc el guapo. Per no tenir problemes, no gosarem ni quedar-nos a soles amb un nen. Anem fent crol! Què ha passat aquest matí amb l'Àlex? S'ha posat a plorar. S'ha posat a plorar i què més? Si se li regira l'estómac, però... I se li acudeixi posar un dubte. Quan tens fills no pots abaixar mai la guàrdia. Des de casa veig un home que es passa el dia enganxat a l'ordinador. Un, dos, tres. Que no se t'acudeixi obrir. Tu estàs segur que m'ho has explicat tot? És que no hi ha res a explicar. Jo em vaig arribar a treure els sostens davant dels nens. Em vaig passar una bona estona així. Li asseguro que els pares no ens quedarem amb els braços creuats. Ara vagi-se'n, sisplau. No hauries de tirar-te l'aigua després de dinar. El que fot no és la llei, sinó la gent que no us agrada i acabeu defensant-la com si l'haguéssiu escrit vosaltres. Fes el que vulguis. Crec que és difícil que algú tingui ganes d'aprenyar-te amb aquesta cara d'amargada. Què pensaria ara algú que entrés en aquest moment? Un petó és una cosa innocent. No. No sempre. Sorto. Hauríem de trucar a la policia. Estic esperançat. Tots ho estem.